생각했지만 분명 꿈이 아니야 달리 설명할 수 없는 이건 사랑일 거야 방금 내가 받은 감정감이 의심하지 마 그냥 좋다는 게 아니야 What's after life you L'exigència també és cada cop més gran i crec que avui no heu estat al nivell de sempre. 4 amb 8 sobre 7 per mi. 4 amb 3. 5 amb 5. Nosaltres no pensem això perquè quan vam acabar aquesta actuació ens vam sentir molt bé, molt contentes i estàvem molt orgulloses perquè era una coreo i una cançó que teníem moltes ganes de fer i que arribés aquest dia per fer-la. I llavors al sortir i ens vam dar ànims entre totes i veure aquella puntuació que ens vam donar doncs ens vam desanimar bastant perquè no creiem que era així. Pensàvem que havia estat molt bé, encara que sí que vam tenir fallos i coses, però en general ens vam sentir molt bé. Llavors, veure que ens van dir que, per exemple, no estàvem segures a sobre de l'escenari i que pensaven que ens equivocaríem en algun cop, doncs em va molestar molt. Jo estava molt segura i estava com molt bé a l'escenari, em sentia com molt bé i elles doncs també. I per això no acabem d'entendre doncs, les puntuacions i els comentaris. Una de les coses bones que hem aconseguit treure d'aquest programa és que, independentment dels comentaris del jurat, el que compta també som nosaltres. Nosaltres creiem que vam fer un molt bon treball. Ens ho vam passar molt bé, vam pujar a l'escenari contentes i vam baixar més contentes encara. Anaven precioses. No guapes, anaven precioses i jo crec que encara que aquest dia no hem tret la màxima puntuació ha sigut el millor programa per nosaltres. Tot i que no hem aconseguit una bona puntuació, però vam sortir molt contentes. Jo crec que nosaltres hem tingut aquesta puntuació tan baixa personalment per un tan bon treball per la comparació dels balls dels altres grups, que jo crec que els jutges, totalment entendible. Jo crec que si Afterlife hagués estat al segon programa, o al tercer, al segon, la puntuació hagués estat molt, molt diferent. Falling in love 너에겐 난 option 시작부터 다른 너와 나 La veritat és que jo patia perquè aquestes cançons sí que les vam poder escollir i I Am With You no és tan potent com les que ja vam veure anteriorment al jurat. Llavors jo els deia a elles, tinc por perquè és una coreo massa elegant com perquè impacti de la igual forma que va impactar, jo que sé, Monster al primer programa. Però quan ens van donar la màxima puntuació no tenia paraules perquè a mi em feia molta il·lusió fer de solista i la veritat és que no assumia que haguéssim tingut més puntuació a I Am With You que Afterlife perquè la veritat és que ho van fer superbé. I jo les vaig veure. Jo estava sentada davant i les vaig veure i jo pensava, uah, ho han fet increïble i I Am With You no tindrà comparació, però bueno, va sortir millor per raons que encara no comprendo. Per mi, les millors d'aquesta prova, un 6 sobre 7. Un 5 amb 5. A mi em va agradar més això que en la pista. 5 amb 7. I em va fer molta il·lusió, la veritat, em va posar molt contenta perquè la cançó sí que és veritat que també la vam gaudir totes, igual que Afterlife, però bueno, va sortir millor i ja està. Jo crec que hi ha alguns convidats que no entenen el procés que hi ha abans d'una coreografia i que hi ha coses externes a la coreografia, com el terra on veiem o la persona que grava, i ens van fent comentaris de coses dolentes que no depenien de nosaltres. Així que
Tot i que vam treure la millor puntuació en I Envy You, van haver 2 comentaris que no estem d'acord, però good. Això és un comentari general, però jo vull dir que el jurat té tendència a puntuar de manera negativa els balls amb un concepte més cute, que no comprenen una coreografia tan excessiva i tan difícil com un altre tipus de coreo o de grup. Entenc que per això el primer programa l'haguéssim guanyat, però els 2 següents no, perquè el concepte dels 2 era gairebé el mateix i en els 2 el jurat ens deia que ens donéssim més quan aquest tipus de coreografies jo crec que t'has d'expressar millor abans que ballar millor i jo crec que ho van fer bé però per ells doncs no i a mi m'agradaria que entenguessin també que fer coreografies amb un concepte més tranquil, diguéssim, no li treu més mèrit ni menys esforç que les altres.